Mira, un joc de màgia amb una baralla de cartes. Sí? Que, com totes les cartes, té cors, piques, trèvols i diamants. Les cartes de quin color són pel darrere? Vermelles. Sí, totes són iguals, però sí, només pel darrere, només pel darrere. Vermelles, vermelles. Hi ha piques, diamants, trèvols, cors, totes les cartes. Sí. Jo el que vaig a fer és a barrejar aquesta baralla de cartes, de color vermell, però n'he portat una que és molt diferent, que la tinc aquí a la butxaca. Aquesta és de color blau. D'acord. La carta de color blau, que és un joc, era un comodí, la deixarem a la meitat, més o menys a la meitat. Tan, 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 tan. És a dir, recordem, tenim una baralla de color vermell i una carta diferent que és de color blava. Blau. Només cal dir les paraules màgiques, fixa-t'hi bé. Transposició. Pup! I totes les cartes, totes i cada una d'elles, tornen de color blau, menys una de color vermell, i justament, va, com ho dic? Va, uau, va, home. Espectacular. Això és màgia, això és màgia. Sí, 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 de prop, eh? I tant, i de molt de prop. Me vols ajudar a fer un joc molt de prop, molt de prop, molt de prop? Serà un honor. Mira, el que farem és que d'aquestes cartes la triaràs tu mateix una a l'atzar. Què vol dir això? Que aniré passant cartes i quan tu vulguis em dius prou, prou. I jo m'aturo en aquell precís instant. És una manera que ni tu ni jo sapiguem quina carta serà. Per això està escollida totalment a la teva voluntat. Ho puc fer, t'hi puc unir, allò. Prou! Sí, exacte, com més t'agradi, com més t'agradi. Jo començo, vinga. Vinga. Prou! Molt bé. Agafa la carta, agafa la carta i l'ensenyes perquè tothom pugui veure-la. Senyor, perquè tothom pugui veure-la. S'ha vist? Sí? Està clar? Vinga. La puc veure, la puc veure, no passa res. Ah, perquè, la puc veure. Sí, sí, perquè el més divertit és que jo tinc una carta gegant des del començament. Una predicció. Una predicció d'alguna cosa que passarà en un futur immediat. D'acord. La teva carta quina és? És la reina de trèvol. Molt bé. I ara és quan tu li dones la volta, a la meva predicció, t'ho dic la volta, i ensenya-la perquè tothom la pugui veure. Això no... El 10 de cors. No s'hi assembla gaire. Jo diria que no, no... No passa res, mira, quan això passa sempre es pot fer alguna cosa. S'agafa la reina de trèvol, que no és la teva carta. D'acord. No coincideix. No. Amb la meva predicció. I el que podem fer, per exemple, la reina de trèvol, fregar-la sobre la meva cama i que, plup, desaparegui completament. Amb la qual cosa ja no queden pistes que realment t'has equivocat. El que passa que, bé, la predicció no coincideix. No. No? Però el que tens a les mans no és la predicció, fixa-t'hi bé. El que realment és, el que tens a les mans, és el sobre de la predicció. Així que el que farem... Com que el sobre de la predicció? Això és una carta. El que farem... Va ser la reina de trèvol. Màgia. La reina de trèvol aquí al darrere, eh? El que farem és màgia. Mira, fixa-t'hi bé, el que farem és obrir el sobre i a dintre del sobre, pot ser que hi hagi una carta, que és justament la reina de trèvol, que és la que fa uns segons estava a les teves pròpies mans. És aquesta? Senyors, senyors, dono fe, eh? Més o més, aquí tenim la reina de trèvol. Oh, Gerard, tu que et mous a la velocitat de la llum, però acabo d'al·lucinar, eh? És espectacular com has canviat el coloreta i el dibuixet. I ha viatjat dins del sobre de la predicció. Escolta, quanta estona t'ha portat preparar aquest truc? Aquest joc. Què parla, de joc o de truc, vosaltres? Nosaltres ens anava més la paraula joc de màgia. Joc de màgia. Més que truc, no? Que joc de màgia, diguem, és més romàntic, que darrere, òbviament, hi ha un truc, hi ha un secret. Però joc perquè t'agrada jugar amb la gent. És a dir, jugues a que per un moment crees una il·lusió. El que em deies, quan ha portat això? Una hora, tres hores. Doncs assajar el joc complet, doncs pots estar més o menys una setmana. Una setmana ben bona. Una setmana ben bona perquè surti tot bé. Assajar la tècnica, la presentació, la posada en escena, tots els elements, com una obra de teatre. I si no hagués canviat el color de les cartes, què fas? Doncs hagués sortit un conill o un color més, igual, sempre tenim algun recurs. Però ara pot sortir alguna cosa d'aquí, encara pot sortir alguna cosa de la maletota, eh? Sí, d'aquesta maleta, perquè vés a saber el que pot haver dins, i tant. Pots sortir aquí un Chewbacca. Escolta'm, un petit gran exemple del que hem viscut aquí al plató, ho hem tingut durant aquest mes de novembre, escampat per Tarragona, per la Canonja. Quin balanç fas de tot el que portem fins ara? Ara ja veurem el cap de setmana, que t'espera la traca final, però el que heu aconseguit amb aquesta mostra de màgia aquí a Tarragona és espectacular. Sí, la veritat és que aquest any estem molt contents des de l'organització perquè la majoria d'espectacles, gairebé tots, han omplert d'aforament. En alguns casos s'ha hagut de posar una fila extra de cadires i això demostra que aquest festival internacional, que no només és important aquí, sinó que fora de l'estranger també, doncs està consolidat i la gent ja ho espera. Viure la màgia durant tot el mes de novembre a Tarragona i la Canonja. Espais Metropol,
Quesse, a la Canonja, el que m'expliques. El Castell de Mar Ricard a la Canonja, aquí tenim el Teatre al Magatzem, l'Espai Quesse, l'Auditori de la Diputació, exauditori Caixa Tarragona, i el Teatre Tarragona, i el Magatzem. Busqueu espectacles tant per gent adulta com també per infants, no? Exacte. Omplim tots els ventalls possibles. Primer perquè els espais són diferents. No és el mateix una sala Trono, que hi caben 60 persones més o menys, a un Teatre a Tarragona, que són 700 localitats. El que fem és buscar formats diferents per a públic diferent. Tenim imatges en pantalla de la sala Trono, del que s'ha vist aquests dies. Una de les coses que em resulta molt curiós és, per exemple, com es pot fer aquesta màgia de tant de prop sense que es vegi l'artífex, el treball, fins i tot veure gent levitar a quatre pams a la cara i dius, no veig possible això que... Com s'ho està manegant, no? Com ho està fent? És això, es tracta de perfeccionar el joc perquè el puguis fer de molt de prop o amb una curta distància i que la gent es sorprengui. I sou un referent a Europa, eh? Sí, la veritat és que vam sortir, no només a Europa, sinó a nivell internacional, perquè vam sortir fa 3 anys a la revista Magic Magazine, que s'ha dit a Las Vegas, als Estats Units, i que es distribueix a més de 40 països. Des de llavors, cada any estem rebent entre 300 i 400 propostes diferents per venir a participar en el Festival Teatre Màgic. Toma, ja ha aparegut la boleta darrere el mocador. Sembla mentida, és curiós. La que estem veient ara és la Maga Melí, que va inaugurar el festival. És una de les magues més importants que tenim a casa nostra i la veritat és que volíem això, que la gent veiés que també hi ha noies, també hi ha dones que es dediquen al món de la màgia. N'hi ha poques, però encara? N'hi ha poques, però totes les que hi ha actualment són de gran qualitat. I això demostra que a poc s'està consolidant també el paper de la dona dins del món de la màgia. Per què no s'hi acosten les dones a la màgia? No els hi agrada l'atenció? No crec que sí, perquè no se les deixa entrar o perquè no se'ls faci espai, tot el contrari. No, en absolut. És a dir, tenim molt bona relació, els mags i les magues, en aquest sentit. M'imagino que és perquè, en general, les dones són més racionals que els homes. Els homes ens agrada molt jugar. Ah, veus? Per això que... Em pensava que era jo. No, és tothom, és tothom. Per això, la màgia en general és una feina més d'homes, perquè sempre estem jugant, amb les cartes, amb monedes, amb una caixa que poses una noia dins i la parteixes per la meitat. En el fons, sempre estem jugant, és un joc. Jugar a tallar algú amb trossets com si fos un braç de gitana. Exacte, i després tornar-lo a recompondre, que és la gràcia, perquè si no seria un desastre. En canvi, en general, les dones no tenen aquest esperit tan juganer. Per això n'hi ha poques. I les que hi ha també enfoquen la màgia d'un altre vessant. Més tècnica? Sempre busquen la part més visual, que fusionen la màgia amb altres coses, com pot ser el clown, el teatre, el mim... És a dir, que hi inclueixen altres arts perquè tingui un valor afegit la màgia que fan. Clar, il·lusionisme, mentalisme, jocs de cartes, màgia de prop... Grans il·lusions... Una gran il·lusió, què seria? Una gran il·lusió? Doncs posar, per exemple, una noia dins d'una capsa, i que la noia es transformi en un tigre, i la capsa es desmunta i veus que realment la noia ha desaparegut. Espectacular. Això seria una gran il·lusió, o que l'eviti. Gran il·lusió normalment és quan intervé una persona que fa el joc. És a dir, et pots aparèixer, desaparèixer, transformar, l'evitar. La gran il·lusió seria, per exemple, no haver-se d'aixecar mai més a toc despertador, per exemple, tots, tots els que ens estan veient, o, per exemple, la 27 feta també seria una gran il·lusió. Ni haver de pagar la hipoteca cada mes, això seria una il·lusió fantàstica. De què depèn poder fer desaparèixer? Per exemple, si volguéssim fer un joc de màgia que consistís, per exemple, en fer desaparèixer la catedral de Tarragona, com es va fer desaparèixer fa uns anys l'Estàtua de la Llibertat... El senyor David Copperfield. Això que és a cop de talonari, doncs? Home, necessites una infraestructura molt gran per poder fer aquestes grans il·lusions. És a dir, que no és el mateix fer desaparèixer una moneda i tapar-la amb un got a que hagis de tapar la catedral i hagis de muntar una infraestructura per fer tot això. El que passa és que per què fer-la desaparèixer una de les coses que tenim emblemàtiques a la nostra ciutat? No ho toquéssim, eh? Jo penso que hi haurien altres coses que es podrien fer, potser, no ho sé. Dit això, aquest cap de setmana ens espera la traca final d'aquest Teatre Màgic, aquesta novena mostra. Tenim el senyor Blake, eh? Tenim el senyor Blake. Tenim principalment dues propostes. Una destinada als adults el dissabte i una destinada al públic familiar el diumenge. El dissabte, com molt bé dius, al Teatre Tarragona, l'Anthony Blake, que presenta per primer cop a Catalunya el seu espectacle Más allá de la imaginación, en el que durant una hora i mitja llarga
fa mentalisme jazz. Què vol dir això? Que ell realment no sap l'estona que estarà a l'escenari. Depèn una mica de la interacció i el joc que li doni la gent. És a dir, a vegades pot estar una hora i mitja, una hora i tres quarts, o dues hores, si realment el públic s'implica molt i té ganes de viure una experiència. I ell proposa i el públic disposa, o el públic proposa i ell disposa? Qui normalment fa les preguntes aquí? És ell el que fa la proposta, el que passa que sempre el públic pot decidir. És a dir, si ell, per exemple, diu, pensa un personatge famós, el ventall és immens. Pot ser un personatge famós, viu, mort, és a dir, que obres molt... Ell simplement posa la primera pedra al camí i els espectadors van construint tot l'espectacle fins al final, que no l'explicarem, però és un final molt espectacular. Dissabte... A 9:45, al Teatre Tarragona, públic adult, diguem. El següent ja és l'endemà, diumenge. El diumenge, al Teatre Metropol, a 6:00 PM, tenim un mag argentí que fusiona la màgia, el clown i el teatre. Ah, mira. Que s'anomena Piccolo Camerino. Piccolo Camerino. I està molt bé perquè ens explica què és el que hi ha darrere d'un camerino d'un mag. És a més, arriba tard i la gent veu com ell es canvia, però com que sap que l'estan observant, es canvia de forma màgica. No explicarem massa. Per tota la família, perdó. Per tota la família. És a dir, que el dissabte l'Anthony Blake per adults i el diumenge per anar amb nens, públic familiar, al Teatre Metropol a 6:00 PM. Mag Gerard, per molts anys més d'aquest Teatre Màgic a Tarragona, l'any que ve més, no? L'any que ve fem el desaniversari, ja tenim sorpreses preparades per l'any vinent. Moltíssimes gràcies, eh? A vosaltres. I d'aquesta mostra de màgia.